La presència dels setzents de final de Copa han alterat també, sens dubte, la jornada de segona divisió B. El Sant Andreu, el Lleida i l'Espanyol B jugaran el seu partit d'aquesta jornada 17 al mes de gener. La resta sí que van jugar i cal destacar que el Llagostera ja lidera la classificació en solitari. Les victòries del Reus i de l'Hospitalet contrasten sobretot amb les derrotes dels que ho tenen pitjor, l'Olot, el Badalona i el Prat. Cinquena derrota consecutiva de l'Associació Esportiva Prat, que va veure com un altre equip de la zona baixa de la classificació, el València Mestalla, s'emportava els 3 punts del Municipal Sagnier. El filial valencianista es va avançar en el minut 19 gràcies a una rematada de Fernández. En aquesta acció els locals van reclamar fora de joc. Els Potablava van crear moltes situacions clares per empatar, però no van estar gens encertats en els metres finals, com en aquesta ocasió de Sabas. Fins i tot el Prat va desaprofitar un penal llançat per Larios. L'actuació del porter visitant Domènech va ser decisiva també per evitar que els locals eixuguessin la diferència. Aquí va refusar un xut molt perillós de Rosillo. El conjunt valencianista va arrodonir la victòria amb un segon gol a l'últim minut. Murillo es va dormir en defensa i Antoñito no va perdonar davant el porter Teixeira. Tot i que el Prat continua com a cuer destacat del grup, el seu tècnic va donar un missatge d'optimisme. Jugando así, por lógica, tenemos que ganar. Si repetimos el partido que hoy ha hecho el Prat, yo soy más optimista que nunca. Y esta es la frase que quiero que se quede para el entorno y lo que es el exterior del Prat. La gente que ahora puede pensar que estamos muertos en la bañera. Y es todo lo contrario. Jugando como ha jugado hoy el Prat, nos vamos a salvar segurísimo.